Odontòlegs, infermers, farmacèutics, metges i manescals han fet un comunicat conjunt davant la pandèmia del Covid-19. Afirmen que la situació els obliga a ser molt exigents amb els polítics perquè prenguin decisions urgents i efectives. Es mostren preocupats pel fet que un 14% d'infectats són ells, el personal sanitari. Afirmen que la situació que tenen és de total inseguretat i desemparament. Expliquen també que aquest recurs sanitari ha de ser subestimat i, a més, han lamentat la mort de 3 sanitaris a causa del coronavirus. Sobre aquesta qüestió, la Conselleria de Salut ha explicat a IB3 Notícies que el govern treballa de manera intensa per garantir l'abastiment de material sanitari. Solicitamos a los responsables políticos y sanitarios la toma de decisiones urgentes y efectivas. Un 14% de los pacientes infectados son profesionales sanitarios, de los que ya hay que lamentar 3 fallecimientos. Des d'aquí demanant que se disposin de totes les mesures de protecció per garantir la seguretat de tots els professionals que estan fent feina en tots els serveis sanitaris. Y también formamos parte de la sanidad, igual que nuestros compañeros de mataderos que cuidan por la salud de nuestras comidas, o los que están en las fábricas de transformación de alimentos, o los que vigilan los alimentos que nos entran en nuestro país, todos somos sanitarios.